vist el diagnòstic i estàs fatal. Els metges et veuen a punt terminal. Els metges no et donen pas viu pel Nadal. Demà és Sant Esteve i no tens un ral. Or one of these. Do you have these ones? So much fun. Sería tan bonito si pudiéramos decir lo que pensamos en realidad. Imaginaros cómo nos sentimos por dentro, sin tapujos. És que no, a mi em fot por, amic. No ho veig consolidat. No, o sigui, si ens fan venir nosaltres és que no està consolidat. Els Mari Vanilli m'han molat molt, Sí, però bueno, ha estat una gala fantàstica, A mi m'ha agradat molt, sobretot en Xurigueres. Pues ha sigut al·lucinant, he rigut com mai, com una nena petita i m'he tornat a sentir com una nena. I els Umbilical? Fantàstics. Fantàstics. No, brutal. No ja està més consolidat. I els Mili Vanilli, no. Hòstia, m'han encantat. I la Marabunda, al·lucinant, és que sí.